Jo voldria fer un toc d'atenció a el que seria a les comunitats de regants, a les Terres de l'Ebre i als organismes institucionals, que no estic entenent per què no s'aprofita aquesta riuada per a fer proves de, la, de lo que seria de repartiment dels sediments per lo que seria per el delta, per la plana deltaica, el que es diu la colmatació. Jo crec que això és un toc d'atenció. Això és una oportunitat molt gran per demostrar que el delta es pot defensar distribuint correctament els sediments que baixen pel riu. No, no estem, no, nosaltres no estem d'acord en que els sediments vagin a parar directament al mar. El que nosaltres estem demanant és que hi hagi una gestió dels sediments, tant per les hidroelèctriques com pels regants, perquè es puguin ser distribuïts i aconseguir enfortir i aixecar la plana deltaica, que és l'únic que pot salvar el delta de la seva inundació.